La Solana del Ter fa pocs dies que ha tornat a obrir part de les seves instal·lacions. El servei de bar i el restaurant de l'hotel de Ripoll estan oberts a la gent de la comarca i rodalies. Els seus responsables creuen que cal tornar de mica en mica a una certa normalitat abans de completar totes les fases de desconfinament. Si la desescalada segueix el seu curs, l'establiment anirà incorporant el personal de manera progressiva. Ara ja estem en fase 2, aviat en fase 3, i també per nosaltres és important, per nosaltres, pel nostre personal i per la seguretat de la clientela, poder transmetre que fem les coses ben fetes i que sigui un lloc segur on poder venir aquí i estar-hi bé. A mesura que veiem que podem anar treballant més, traurem més personal de l'ERTO. Ara encara no tenim tot el personal incorporat perquè no tenim feina per tots, però amb ganes de poder-nos tornar a incorporar tots. A la Sèquia Molinar de Can de Bànol, que ara mateix ofereix un servei de mínims, estan a l'expectativa d'una manera diferent. Són més pessimistes en aquest sentit. El 6 de juny de 2020 és molt pitjor que el 14 de març de 2020. Ens hem passat els dos molt bons mesos, a part de la Setmana Santa, pràcticament sols, tancats, evidentment, i ara estem oberts, bueno, estem oberts, relativament oberts. Tinc obert jo perquè no hi ha feina tampoc. Caldrà veure si l'Estat actualitza el que es pot fer a la fase 3 quan el Ripollès hi entri. Ara mateix el butlletí oficial de l'Estat consta que als bars, restaurants i hotels es permetrà consumir a la barra sempre que es mantingui la distància de seguretat de 2 metres entre clients. Els hotels podran obrir les seves zones comunes sempre que no superin el 50% del seu aforament. Les terrasses a l'aire lliure podran obrir el 75% de la seva capacitat.